Bon dia a tothom. Jo us volia comentar que tota la documentació d'aquest projecte la trobareu a la pàgina web del departament, on trobareu tots els objectius, les competències i el desenvolupament de tot el que és el projecte. Em presento l'escola. L'escola, com podeu veure, és l'Escola Sant Gervasi Cooperativa. Poso èmfasi en el tema de la cooperativa de mestres, que ens permet una continuïtat en el projecte educatiu i pedagògic. El nostre model educatiu està basat en el compromís i la visió de responsabilitat col·lectiva vers els nostres alumnes i apostem per la continuada innovació educativa. El projecte no és tecnològic, sinó és d'alfabetització digital. Si l'activitat de les persones té lloc cada dia més a través dels dispositius mòbils, en qualsevol lloc i qualsevol moment, és a dir, que estem tots connectats, si volem uns alumnes digitalment competents, hem d'integrar aquesta mobilitat a la manera d'ensenyar i a la manera d'aprendre. Per tant, hem de fer una aposta per la ubiquitat de la nostra escola en l'activitat escolar que fem cada dia. Integrem aquest projecte des de P3 fins a l'ESO i al batxillerat, a tots els alumnes de la nostra escola, a tot el grup. Ho tenim en el pla anual de centre com un objectiu estratègic de l'escola. Quin és el camí que hem recorregut fins ara? Estem transformant la manera d'ensenyar i aprendre. Els aprenentatges són més significatius, motivadors i enriquidors. A més, d'aquesta manera, la ubiquitat transforma l'espai, l'aula s'obre a l'exterior. La mobilitat permet transferir l'espai i el temps. Tot i que encara fem servir aules, l'ús d'aquests dispositius ens permet pensar i desenvolupar projectes que van més enllà d'aquests espais físics. Què vol dir tot això? Vol dir que potenciem la creativitat mitjançant projectes com la creació de llibres digitals, treball de l'entorn, treballs de la identitat i de la descoberta d'un mateix, la gravació de vídeos, les narracions digitals i altres projectes que podeu veure a la pàgina web de l'escola. Tots ells incorporats a l'activitat de l'aula, quan fem science, quan fem tecnologia, quan fem robòtica, quan fem llengües, quan fem matemàtiques. A més, la tecnologia mòbil permet adaptar-nos als diferents ritmes de treball. Personalitzem els aprenentatges, socialitzant a la vegada i respectant les individualitats. Ens permet aplicar, ens ajuda a fer un treball transversal interdisciplinar entre les diferents matèries, per exemple, la història, les matemàtiques, les llengües. Ens permet aplicar, que em sembla que me l'he passat, ens permet aplicar diferents metodologies com el treball per projectes, la gamificació, l'aula invertida. I a més, òbviament, també afavoreix a les dinàmiques del treball col·laboratiu que formen part de les nostres dinàmiques habituals. Com ho fem? Amb l'equip, amb un equip humà que treballa orientat per unes guies, la formació. Constantment s'estan formant en el que està passant al seu voltant. El compromís, estan implicats i creuen en el projecte. Són competents digitals, dominen els llenguatges que ens aporta la tecnologia. Aquesta tecnologia no és només un mitjà, sinó que també és una manera de construir, de crear. Som creatius, busquen noves formes, noves solucions i, per tant, innoven. Com ho fem? No us penseu perquè siguem creatius i pensem que la creativitat sigui una part molt important, improvisem. Tot això estem ben organitzats, amb una programació anual, amb unes eines col·laboratives compartides
i hem fet una gran aposta per l'organització. Creiem que l'ordre és bàsic. Tenim un departament TAC o d'innovació que treballa, dinamitza, ajuda i vella per la qualitat d'aquests projectes. I ara, quina serà la frontera? Fins ara us he explicat quin és el camí que hem recorregut fins ara. Pot semblar modest, però està inspirat en allò que ens ajudarà a transitar la següent frontera, el següent pas. Fa uns anys era una cosa estranya pensar que els dispositius mòbils entrarien a les aules. Us imagineu d'aquí 10 anys, com vèiem en el vídeo que ha presentat? Què farem en aquest acte? Ara hi ha molta gent que està amb el Twitter i té un dispositiu mòbil. Què tindrem a la mà? No ho sabem. El que sí que sabem és que la història continuarà i l'Escola Sant Gervasi tindrà molt clar que hem de seguir per aquest camí. Res més. Moltes gràcies i m'ha sobrat un minut. Thank you.